Ja ha pujat per dalt. Sí, sí, mira, mira. Ahora què passa? Ahora en 2 o 3 minutos a la playa. Si eres exagerado, ya jodes. Ahora si tu canya, no te l'esquinia. Tu saps què fa que no baixa el riu? On netejarà ara? Ahí te da una buena netella. On que nete el bicho? Ja per dalt, mira. Madre mía, guau. Mira allá. Què fa així ara això? Para tapón. Hi ha cotxe, baixarà algun cotxe també. No tenia ser emportat. No viste el vídeo? Mira. Sí. Ahí no tengo una presa. Xio, para, tu, mira. Ahora está arrancando. Mira el canyar, com l'arranca, tu. Que mira. Que tira enrere, que tira enrere. Que mira això. No està gravat. Que mira això. És una muntanya. Vaya tela. Que pareix, en aquest moment Me porta una caña olor, no te veas. Me porta un olor. El lloc que porta és bo, ja. Arranca vers. Madre de Dios, si no pareix aigua, pareix que siga... No, aigua no es veu, aigua no es veu. Mira, el canyar ja se n'ha endut una cosa. Fa ruïdo, ja. Ara totes les canyes van arrencar un l'altre. En un moment, Serà una barbaritat això, che. Un minut, ha estat. Ahora es que va a pegarse un estrell. Mira, més plantoners. Mira, més plantoners. I se fa necat tota volarà. Si no ho sé, però ja l'ha necat tota. Pobre xis, no? Que mira! Plantalls d'enguany. Que cosa. Sí, tu. Aquí corta Allà la pareix... goig, Espera, Aquí corta... Aquí ja baixa... La Cidal sí, No, allí pots anar a caminar per allí dalt. No tocarà d'aigua. Segur. Tu vas a cullera, això va a cullera. No, això es queda pedacito. No, ahí les horts, això d'ahí dins. Asti. No res. Que mira això, che. On està l'avió? Mira con l'arranca, mira con l'arranca. El canyar, Això ho està retó. L'horts, això s'han retó. Barbaritat. Que tu... Uala. Veus? Gonzalo, que va per tu. Mira, que muntanya. Sí, mira, tu. És que no veus quasi aigua, tu. Quin ja pegarà? Sí, aigua... Que tira enrere, No, ella que ja ve pa casi. Ja l'heu vist. Que quan va tanta canya va molt ple, va molt ple. És una cosa horrible, Va molt ple, De tu. Sí, prepareu els cotxes que han de tirar enrere. Per recordar-me Ve girant el cotxe, Alexi. Sí, tranquil. Arribar-me a la falla. Falla ahí. No, jo sí que mira això. Ira. Anem on, Alexis. Ja m'he posat el no deixa ni Mira. Que xitat, o... No? Mira planta de la isla. Mira la Que ja la brisa. puja a punt. No fa mal, que la puja així. Barbaritats. Ira. Mira quan feia tu que puja així, els barrancs, i l'han pujat tot. El més portat que ven carregat. I mira això, De plantonets. Això és em va tocar fer la mà, morir. Mare, les canyes que venen en guany. Ai, mare. Això és una barbaritat. Mira, l'ha arrencat un taronxer. Ira, els tarongers, tu. No, està arrencant-los. Està arrencant-los. Està arrencant els navelins, això, ja és. Que faran cotxe de quartone que està barat, que viene xarat. Ah, pues sí que xilla. No era ahí la ola que fa. Fa ruïdo, ja. Mira, n'ha arrencat un altre. Un altre no, això l'ha arrencat. Això molta canya. Això és el problema de la canya. Mare de Déu, Madera ahí s'armant el... Mireu allà al fondo. Allà del canya... El jaleu i això que hi ha. Tira arrere. Arrere que venim. Que arrenca tot cicló. Així no plega. Mira, si va un xopito per allà. Si no plegas... Jo no ho diria molt fort, tampoc, Si no plega, Ahí ja sí que toca... Si plega així, anem per allà sentant avui, No, a dormir. Sí que t'ha que plegar, Ja xilla, Perquè el riu ho deixava tot net per de horts i tot. I allà tu com tornen les coses. Allà van barrerar... S'ha quedat amunt del pont. S'ha quedat allà amunt del pont, del canyadillo... El canyadillo... No, això sí no l'arranca el pont. No, aquest pont... No l'arranca mai, Ha anat amb vaixells, s'ha quedat més d'aigua, no, però ja no hi havia. Això? Ja, i sis canyes ja venien allà i tot. Sí, ja venia a preparar. I Sallomà, això és del teu cosí, de barat, el veí de la parra meua. L'any que ve que em passa només. Però així no em farà, perquè així... Mira, ja comença a venir ja el... Ira allà. El motor aquella. El riu no passa el riu. Ho teu el dir. Ell és l'amo.
río grande, ¿eh? Au. A mí no ho han vist molt vegades, però aigua no. Mierda, pero que no le peguen. Això fa un mes. No pegues poc i no te dicen. Mira, mira les canyars. Mira les canyars de les canyars. Oh, que no deixarà ben neta. I les figueres me gustan ver si los han puesto. No, jo no ho deixo cap, Ni uno, pelaet. I el que se quedava tapat. Ho has vist moltes vegades, però és igual. Juan, ya te das capufo. Peñolero, que me Ah, no toques ni terra. En el pantano no viene nada. Ah, mirando la catedral. Todo lo que no, no me hicieron peñolero. Porque yo estaba batallar. Pero el peñolero replica... Igual que el maíz, el lombo ese. Todo el cañoles, todos los barrancos estos que hay por aquí por Pática. Y mira ahí, yo usaba allí. En el mirador y se quedó en una Minuts para el vídeo, no? Aquí usaba que viene en baix. Mira tu. Pero mira si foto caña.